Aquí tenim una altra vegada una altra PNL del coworking que deuen tindre muntat el PP i el Grup Parlamentari Ciudadanos. Perquè miren, entre prolilingüisme, concertada, Venezuela, Catalunya i la mania sistemàtica que li tenen al senyor Marçà, jo penso que queden per les nits a prendre-se la lliçó juntets els dos. I miren, a mi no m'importa que vostès tinguin coworkings conjuntament. A mi el que me preocupa realment és que se coordinen per estafar a la ciutadania valenciana i se coordinen per enganyar als valencians i valencianes. I jo vaig a demostrar punt per punt en el que han fet avui en la seva PNL. Insten al Consell a que no vulnere l'article 27 de la Constitució. Estan vostès dient algo, acusant d'algo al Consell de vulnerar la Constitució? És això el que estan fent, de vulnerar la Constitució? Si estan dient això, diguen-lo de veritat. Miren, què estan fent, jo crec que en aquest tema, és posar en marxa la seva pròpia màquina de fang. Per què? Perquè el decret ha passat totes les qüestions que havia de passar. Ha passat pel Consell Jurídic Consultiu i té un informe favorable. Ha passat per l'advocacia de la Generalitat i té un informe favorable. Miren, vostè parlava de l'article 27 i jo vaig també a parlar de l'article 27, per si de cas, ja que estem. Diu vostè, el punt 4, l'ensenyança bàsica és obligatòria i gratuïta. I en què ens trobem? En què? En el 91% de les escoles concertades obliga el pago de quota segons la OCU. No ho diu Compromís, ni el PSOE, ni Marçà, ho diu la OCU. I ara anem, miren, a per el punt número 2. Insten al Consell o en su defecto al Ministeri. En su defecto al Ministeri porten 2 anys aquí i encara no saben què li correspon a cada uno, quina competència té uno i quina competència té l'altre. De veres, m'estan dient això? Miren, però és que ara ve lo vol del subpunt número 2. Diu, a que tomen les medidas oportunes per evitar que este conflicto se repita. Este conflicto? Quin conflicto? A què se referís vostè? Això no és manera de presentar una PNL. Però mire, la vaig a sobreentendre i pensar que està vostè parlant del decret de la concertada. I miren, el decret del que estem parlant és el 6/2017, que és este d'aquí, que regula els concerts singulars. Els concerts singulars de l'educació que no és obligatòria. FP i batxillerat, senyoria. Ensenyament no obligatòria. No estem creant un conflicte, estem regulant allò que no estava regulat abans. I ara ve el punt número 3 de la seva proposta, que este jo vaig anomenar-li el punt Cabify. Perquè això és el que han fet vostès. Volen que tinguem una educació Cabify, bajo demanda. Miren, aquest punt era tan impresentable que vostès han tingut que autoesmenar a correcuita ir. Perquè saben que el que havien proposat anava en contra del decret de 1985. I per això s'ha autoesmenat. Això és el que ha fet vostè en aquesta última esmena. Miren, a la xupipandi que tenen vostè muntada en el Partit Popular, el que els importa no és respectar la Constitució. A la xupipandi que tenen muntada en el Grup Parlamentari Popular, el que els importa és clavar por a la ciutadania. I és el que estan fent constantment, clavar por en enganyos als valencians i les valencianes. Miren, el decret 1985, al que vostè també estava apel·lant, vull dir-li que del que parla és de l'educació obligatòria i gratuïta i que este govern no ha tocat l'educació concertada obligatòria i gratuïta. No s'ha parlat d'això, aleshores no intente enganyar a la gent. Però jo pensant que no vol enganyar a la gent i que el que vol, el que ha passat és que vostè ha tingut una equivocació, no s'entera bé, no estava suficientment informada, el que vaig a fer és donar-li un kit de supervivència parlamentària, on està l'article 26 de la Constitució i els decrets que vostè ha nomenat i que jo crec que no s'ha estudiat el suficient. L'únic que li dic, senyora Ventura, és que en el coworking que tenim muntat en el Grup Parlamentari Popular i el senyora Grup Parlamentari Campello, Ciudadanos facin bé els deures. Gràcies. Gràcies, senyora Campello. Que és increïble. Jo, vostè començava dient que s'havia quedat desconcertada, però és que jo m'ha quedat desconcertada d'escoltar-la la primera volta, la segona, però la tercera ja, desconcertada per a mi, és poc com m'ha deixat vostè. Diu vostè que és que fem ideologia. Per què? Perquè vosaltres no tenen ideologia. Vostès no en tenen ninguna. Ja s'ho he dit abans, vostès tenen la ideologia del Cabify. Esa és la ideologia que tenen vostès. La ideologia bajo demanda. Però mire, a part d'això, aquesta serà la ideologia que tenen aquí, perquè jo crec que també vostès són de lo que més convenga. Perquè n'hi ha governs en l'estat espanyol, en Espanya, on vostès estan sustentant-los
y yo me costa decirlo porque me imagino que ella lo sabrá, pero Pesidecas tenía que haberse lo puesto también el qui de supervivencia. Ni hay llocs on vostès estan donant suport a governs o no ni ha concertos en l'educació no obligatòria. ¿Per què continuen sustentant aquests governs si no estan d'acord? Me pregunto jo. Però és que miren, vostès parlen també... Vostès estava parlant tot el rato de l'educació subsidiària. Aquí ningú ha dit subsidiària, ho ha dit vostè. Ningú ho ha dit, ningú ho ha dit vostè una i altra vegada. Està continuant vostè en la màquina de fang que s'ha posat en marxa en el coworking que té el Partit Popular. Tenen un coworking muntat, és el PP i el Deli Plus del PP, que són vostès. Són el Deli Plus del PP i cada dia ho demostren en aquestes corts valencianes. Miren, miren, està vostè, a més, si atrevís a parlar-me... Per favor, volen deixar, senyora Campello, un moment, per favor, volen deixar que la senyora Campello s'expresse com ella considera. Además, miren, és que... Per favor, senyora Campello, un moment, per favor, guarden silenci, quan vulga. Quan vulga. No sap anglès, saben per què no sap anglès el diputat del PP que m'està aquí dient? Perquè és que, claro, en el seu decret la gent no sabia ni anglès, ni valencià, ni anglès, nada. Així no estan ells, que no saben ni anglès, ni valencià, ni nada. Bueno, jo continuo amb el que li estava dient a la senyora Mercedes Ventura. Per favor, no m'agradaria cridar-vos l'atenció més vegades. Anem a deixar que la senyora Campello, si és possible, s'expresse com ella considere. Senyora Campello, expressis com vostè considere, tot i seguit respectant el reglament de la cambra. Sí que quan vostè vulga pot continuar. Bé, com li estava dient senyora Mercedes Ventura, jo vull apel·lar a la seva bona voluntat. I vostè ens estava dient, entre altres coses, que no sabem escoltar a la ciutadania. Vostès ens diuen això a nosaltres, és que és vostè molt atrevida. Però si prové vostè d'un grup parlamentari on ni siquiera saben escoltar els seus diputats, què ens està demanant a nosaltres? Si així no és com estan en el grup parlamentari Ciudadanos. Miren, abans de parlar des de més, fessin vostès una introspecció i vagin estudiant en qui estan aliant-se. Perquè com diu el senyor Mata, que a mi m'agrada molt una frase que va dir fa molt poquet, jo espero encara que vostès se passen al lado de los buenos. Estan encara vostès en la possibilitat de passar-se al lado de los buenos. En tot el carinyo del món, senyora Mercedes Ventura, jo li faig entrega del qui de supervivència de la vida parlamentària perquè pareix que es farà prou falta. Gràcies.